Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Centre sanitari de Ros de Corella. Bé està el que bé acaba. Gandia permetrà construir habitatge social pràcticament de forma gratuïta. Palma de Gandia ix al carrer per a reivindicar inversions en aigua potable. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha passat pel nostre nou Hoy por Hoy Gandia, de Ràdio Gandia Ser, i s'ha pronunciat sobre qüestions de molt d'interès per a la ciutat, com l'obertura, al febrer, del nou Centre de Salut Integral de Ros de Corella. Més enllà de polèmiques polítiques o de continus retards en l'obertura, deia Prieto que bé està el que bé acaba. Bueno, bé està el que bé acaba. Jo crec que totes les notícies que són bones per a Gandia crec que han de ser celebrades i compartides. És de veres que està tardant més del que se pensava. Vos vaig parlar de l'últim termini que m'havia donat la conselleria, el seu secretari autonòmic de Sanitat, que era desembre, no s'havia complert. Però bueno, jo tampoc amagué la complexitat del problema. Crec que del que estan cansats els ciutadans és que les administracions, sobretot si som de color polític contrari, ens enfrontem i hi ha lío polític. Jo crec que és d'això del que hem de fugir, però és de veres que era una inquietud de la ciutat i jo el que havia traslladat és que un problema administratiu, que no deixava de ser la liquidació del contracte, no se podia convertir en un problema per a la ciutat. La màxima autoritat de Gandia ha reconegut que el pagament del deute local pot tindre dificultats si el context financer segueix en un perfil d'alça dels tipus d'interès. Deute molt elevat, eh? Nosaltres estem en aquest moment en els paràmetres de 240 milions d'euros de deute, però és de veres que hem tornat pràcticament ja el 30% del deute i en uns anys, si tot va bé, ens posarem en els paràmetres que toca. Això vol dir que Gandia en aquest moment és dels ajuntaments en una difícil situació financera el que millor ha fet els deures perquè ja està fora de la zona de risc. Manifestació a Palma de Gandia per a reclamar el més essencial, aigua potable. El poble unit mai serà vençut. El poble unit mai serà vençut. Són els crits de les 400 persones que es manifestaven ahir en el municipi de Palma de Gandia que van arribar a tallar la carretera Villalonga durant una mitja hora, sense incidents. Reivindiquen ajudes de Diputació i de la Generalitat per a invertir en la connexió amb el sistema d'aigua potable de la Mancomunitat que proveeix del Pou de Villalonga, altres municipis de la comarca. Estimen que les obres costarien al voltant d'un milió d'euros. Des del mes d'octubre estan en falta de subministrament d'aigua i es proveeixen en garrafes. I esta infraestructura seria la solució. Com indicava als nostres micròfons l'alcaldessa de Palma de Gandia, Paula Femenia. Portem 3 mesos sense aigua potable, sense aigua de l'aixeta, sense aigua de boca i hem reivindicat a la Generalitat i a Diputació poder tindre una ajuda econòmica directa i nominativa al poble de Palma perquè necessitem unes infraestructures que venen des de Potries per a poder agafar aigua del Pou de Villalonga. I aleshores, aquestes infraestructures costen més d'un milió d'euros i per tant necessitem ajuda perquè és un poble xicotet i el nostre pressupost és limitat. La manifestació finalitzava amb paraules de l'alcaldessa, que deia que ha arribat el moment d'acabar amb el silenci de les administracions superiors. I ens agradaria recalcar, solament nosaltres sabem tot el que comporto. En aquests 95 dies, les administracions superiors, i ens referim a Diputació i a la Generalitat Valenciana, no s'han posat en contacte amb nosaltres després d'enviar nombroses i reiterades sol·licituds, fer trucades telefòniques. Tan sols el dia 7 de novembre va vindre el diputat Paco Comes del Cicle Integral de l'Aigua per a dir-nos que aplicarem tarifes al contribuent i utilitzarem les subvencions que arriben també a tots els pobles de la comarca per a fer les infraestructures de l'aigua, la qual cosa no estem d'acord i és el que reivindiquem.
El govern de Gandia ha sol·licitat la reducció del 95% de l'impost de construccions per als habitatges de caràcter assequible protegit. La intenció que té el govern municipal és que el mercat d'habitatge es relaxi i impulsar així l'edificació de vivendes per oferir més opcions a la ciutadania. Este és un dels punts importants que s'han tractat en la Junta de Govern d'avui. Alicia Izquierdo, com a portaveu del govern, i Salva Gregori, com a regidor d'Hisenda, han explicat també que s'ha aprovat l'actualització d'alguns preus públics no obligatoris. Concretament, es tracta dels pàrquings públics i el servei d'escoleters municipals. Hem fet una actualització de preus dels pàrquings municipals, però molt per debaix de l'IPC des de l'última vegada que es van actualitzar els preus. Des de l'última vegada estem parlant d'un 21% i ara estem fent-ho al voltant d'un 14-15%. Que és un barri que ha crescut moltíssim i sol haver bastants reventons i bastants problemes en el tema justament de l'aigua. Per tant, per fi s'acomet també, podríem dir-ne, aquesta ajuda per millorar aquestes connexions. A banda, seguim treballant també. Tot i el percentatge, asseguren els membres del govern que l'increment no és massa elevat. Per exemple, a partir de febrer, l'hora dels aparcaments passarà de costar 1 euro a 1 euro i 15 cèntims. Pel que fa a les escoletes, a partir del pròxim curs, per exemple, el tiquet diari de menjador passa de 5,25 a 5,50 euros al dia. Parlant de diners, altre punt important del pressupost ha sigut la remissió al Ministeri d'Hisenda del projecte de pressupostos municipals de Gandia per a 2024. Gandia inicia aquest camí de cara a aprovar un pressupost expansiu amb menys impostos i amb més inversions per a la ciutat. Avui acabem d'aprovar la remissió al Ministeri. En aquests moments el pressupost ja està en Madrid. O sigui, ha sigut treure el certificat de la Junta de Govern i remetre-lo a Madrid. En aquests moments ja el té el Ministeri. Si per alguna cosa s'ha caracteritzat des de cada setmana, ha estat pels porrats. La ruta d'esporrats començava a Oliva. Entre els actes més destacats, la Fira Modernista, el tradicional mercat amb productes artesanals i, com no, els actes en honor a Sant Antoni, con la benedicció d'animals i les calderes. Enguany s'han cuinat 34, dos més que l'any passat, i es van repartir 4.000 racions d'arròs amb fesols i naps, com explicava l'alcaldessa Yolanda Pastor, que recordava també d'on procedeix esta tradició. Més de 4.000 racions estan avui cuinant-se així al carrer Sant Vicent. A l'avui del matí han començat a traure totes les coses de la casa que tenen així, les festes del carrer Sant Vicent, i bueno, ha començat les olles en la llenya, i bueno, fins que ha bullit, i ja han abocat l'arròs, i com veieu ja està servint-se per la gent que s'ho tinga que emportar, perquè l'espai és el que és, els carrers que estan així al costat estan plens de taules i de cadires, i bueno, és una festa, és un espectacle, i més sobretot si pensem d'on ve, no?, aquestes calderes, perquè fa molts anys sí que es feia aquest dia com a donar menjar de calent, clar, al cor de l'hivern, com feia tant de fred, per a la gent que no tenia menjar, no? Al mateix temps, conversàvem amb el cuiner en cap de les calderes de Sant Antoni, Pepe Torres. Comencem ja el dilluns a netejar les calderes per posar-les totes netetes i passetes en oli perquè estiguin noves. I encabant, el dijous es comencem a pelar el napicol. I el divendres, les penques. I ho tenim tot ahí en bols, o en poals, o en safes, preparat per avui de bon matí, pues moure. Avui a les 8 menys quart ja m'has començat a escampar l'arena. En seguida, pues, encendre els focs. I en seguida, pues, posar les calderes i anar-te omplint. Esta mateixa setmana, a Telesafor, els oferirem un reportatge amb tots els protagonistes de les calderes de Sant Antoni i del Porrà d'Oliva. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha jugat aquest cap de setmana el seu primer partit del 2024, el Guillermo Lagüe, i ho ha fet sense la fortuna necessària per a sumar 3 punts més que merescuts pel vist en la gespa. El partit es va complicar molt pront, en el minut 3, amb un gol del jugador del Llevant, José Cambra, que va definir perfectament el baló llarg a l'esquena de la defensa. A l'equip li va costar uns minuts reposar-se del colp i en el 18, Alberto Escudero va ser el primer a posar a prova el porter visitant.
No obstant això, a partir de la mitja hora de joc, les ocasions van començar a arribar de manera més fluida. Rafa Mella era protagonista en quasi totes, primer assistint a Àlex García en una pilota que va estar a punt de rematar a boca de gol i després enviant una pilota que va marxar fregant el pal. Després, al descans, l'equip va tornar a sentir-se molt còmode, sobretot a partir del minut 60. D'ací endavant, els jugadors de Sergio Campos van ser una pisonadora i el Guillermo Laue va vibrant junt a ells. Pablo Madrid va ser un autèntic mal de cap per a la defensa granota, però malgrat tot el seu esforç i una pilota al pal en el minut 80, el gol es resistia. No va ser fins al 85 quan Fran Bueno i el juvenil Jorge Benítez, a la desesperada, van combinar per banda com si es conegueren de tota la vida. Bueno va acabar traient un centre per a que Jordi César aprofitara per a elevar-se per damunt de la seua defensa i enviar la pilota al fons de la xarxa amb una cabotada sensacional directa per a sumar el punt de l'empat entre el Club de Futbol Gandia i el Llevant Unió Esportiva B. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.